Brogi des de ja fa 4 anys que treballem per projectes i la idea és que a través dels projectes l'alumnat treballi més en equip i vegi la relació que hi ha entre les matèries, que no quedin com a camps de coneixement separats. El projecte Magnet permet un canvi de mentalitat de l'alumnat i el professorat, perquè afavoreix una mentalitat més oberta en la que es posa molt més èmfasi en les capacitats, les habilitats i les competències que no pas en els continguts tradicionals. Aquesta manera de treballar busca en l'alumnat la seva capacitat crítica del món que l'envolta, a la vegada que també el predisposa a tenir molt més en compte els diferents punts de vista dels seus companys i també i sobretot aprèn de la seva pròpia experiència. Aquest nou model d'ESO gira al voltant de dos grans eixos. Per una banda, interrelacionar els continguts que s'imparteixen en la secundària. I el segon, fixar l'art com a element vertebrador, sobretot amb la col·laboració del MACBA. El tipus d'accions i d'intervencions que hem fet i que estem treballant amb el Brogi no és mai una acció que surt del museu i va cap a l'institut, com pot ser algun dels programes educatius que obrim per tothom, sinó que en el cas de l'Institut Brogi i del projecte Magnet és el fruit d'un diàleg entre el claustre i el museu. És un treball on es pensa què és allò que seria, que tindria sentit treballar a l'institut i què és allò que el museu pot aportar o pot suggerir. Els projectes de l'ESO el que fem és, a partir d'un centre d'interès, que és una temàtica, com per exemple primer d'ESO el retrat, intervenen tres matèries, que entre elles, diríem, no tenen res a veure, com són per exemple català, ciències socials i visual i plàstica. Aquestes matèries es van trobant setmana a setmana i a partir d'aquí es construeixen una sèrie d'activitats a posar en pràctica amb l'alumnat. La idea és que quan l'alumnat acabi quart d'ESO, tots els departaments del centre hagin passat per diferents projectes, tant de primer fins a quart. Per mi, treballar per projectes és una manera diferent d'aprendre i des de la vivència. I ens ho passem molt bé i no és estar sentat tota l'estona una hora sentint a la profe el que diu, la informació que et dona, sinó que ets tu el que busques la informació i el que procures d'entendre el que estàs fent. Jo crec que això és el projecte, el que seria. El projecte de segon d'ESO té dues cares. Una que és el primer trimestre i un altre al segon i tercer. La cara, per dir-la així, es treballa a partir de la maleta Expressar, que és una maleta pedagògica que ens facilita el MACBA, que conté objectes relacionats amb peces, objectes que apareixen en obres exposades al museu, i a partir d'aquesta maleta generem totes les activitats del projecte, activitats que permeten potenciar molt la creativitat dels alumnes, també l'aprenentatge significatiu, i després a partir del segon trimestre això es tradueix en continuar treballant les emocions, però a partir de tres disciplines diferents. Els alumnes s'agrupen en tres grups, un de cinema, un de música i un de teatre. Ho veiem des de diferents punts de vista a cada assignatura, i és molt divertit, a mi m'encanta, perquè fan que nosaltres treballem també i siguem com més autònoms, per dir-ho d'alguna manera, i m'ho passo genial. Doncs el projecte científic de tercer el que pretén és unir el que és la ciència amb el que és la vessant més artística. Com ho fem? Doncs a partir d'un eix vertebrador que sempre és visual i plàstica, doncs el que fem és anar construint a partir d'algun artista. En aquest cas hem utilitzat a la Gego, que és una artista que construeix habitacles. Ciència i art estan molt més lligats del que un podria pensar en un inici. Bueno, al projecte sempre hi ha coses per fer i estàs tot el rato cap aquí, cap allà, cap aquí, cap allà,
I també m'agrada molt perquè et fan treballar molt en equip i també aprens molt a parlar en veu alta perquè quan acaba el trimestre fem exposicions sobre el que hem après i fem PowerPoints i aprens a treballar en veu alta i a mi això m'agrada molt de projecte i despertes la teva creativitat. Bueno, les presentacions orals tenen molt sentit, perquè per començar, tot el trimestre estem treballant sabent que al final del trimestre tenim la presentació oral que ens espera. Per tant, és un retiment de comptes que ells ja tenen en el cap. Llavors, saben que de totes les activitats que estan fent, alguna l'hauran d'explicar als companys. I això ja d'alguna manera millora molt el compromís que té l'alumne amb allò que està fent, amb la matèria que està treballant. I després, com a eina d'expressió, també és molt bona. Doncs els projectes han incidit de manera molt positiva en la manera de treballar del professorat. Des del punt de vista de docent, de professional i de persona que treballa amb més gent, doncs ha fomentat molt l'esperit de col·lectiu, de treballar en equip, ha fet que els professors entenguem què fan els altres professors també, i aquesta transversalitat ens ha ajudat bastant a canviar d'una manera potser més genèrica la metodologia i la manera de fer que tenim o que tradicionalment s'havia tingut a l'educació secundària. Després, un altre aspecte important dintre dels projectes és la formació que tenim anual. No? Els profes rebem una formació i en aquesta formació l'important és que és in situ, no? O sigui, sobre les necessitats que sorgeixen en el dia a dia. L'Institut Moisès Broggi és el resultat d'un procés de transformació que es va iniciar a la primavera de 2010. Per assolir aquests objectius, ens havíem fixat quatre grans estratègies. La primera era posar en marxa un model de secundària amb la col·laboració de la Fundació Bofill, el que ara coneixem com el projecte Magnet. Una segona estratègia era potenciar el batxillerat, impartint el batxillerat en la doble titulació en francès, el batxillerat artístic i també el batxillerat internacional. En tercer lloc, incorporar la formació professional a la nostra oferta educativa. Per últim, millorar el nostre model d'organització de centre, participant en el programa de qualitat i millora contínua. El projecte Magnet amb el Broggi ens permet una incidència directa amb un col·lectiu molt concret que ens permet experimentar noves maneres de treballar que amb la totalitat dels instituts i amb el poc temps que tenim amb la resta i amb el projecte superllarg plaç com és ara amb el Broggi sí que podem fer.